Què tal? Molt benvinguts a un nou programa d'Entre Nosaltres. El canal medieval del Bages, la Séquia, és un dels elements essencials per entendre la història econòmica i social de la comarca del Bages. I des de Parc de la Séquia ofereixen Camins de la Séquia. I precisament d'aquests Camins de la Séquia volem parlar i aprofundir en aquest programa d'avui. I ho farem de la mà de la directora de Parc de la Séquia, la Laia Munts. Molt benvinguda, Laia. Hola, gràcies. I també ens acompanya el responsable de Camins de la Séquia, el Gonçal Portavella. Molt benvingut, Gonçal. Hola, bon dia. Bé, d'entrada, perquè els nostres telespectadors se situïn, què són aquests Camins de la Séquia? Bé, Camins de la Séquia és el nom del projecte turístic del Parc de la Séquia, on volem englobar totes aquestes propostes de valor, on podem combinar activitats, allotjaments, propostes turístiques que se serveixin per donar valor a la Séquia, els equipaments relacionats amb la Séquia i amb els que la gent que participi pugui gaudir i conèixer de tots aquests elements. I d'on va sorgir aquesta idea, aquest projecte turístic? Aquest projecte turístic ens va sorgir durant el confinament, que va donar bastant de què pensar. Ens vam adonar que com a part de la Séquia teníem uns ingredients, no? Uns valors associats a l'entorn del canal i uns agents turístics, no? Que oferien un producte de molt bona qualitat i que per què no, doncs, constituir-nos com a agència i puguem paquetar nosaltres mateixos, doncs, paquets o un producte turístic com Camins, perquè el visitant, doncs, oferir-li directament aquest projecte i que el pugui comprar i que el pugui gaudir i d'aquesta manera anar directe sense masses intermediàries, no? Posar en valor el que tenim en el territori, ja sigui això, restaurants, hotels, com la Séquia en si, el propi canal o altres activitats que hi han, i anar directe, doncs, al client final, no? D'una manera, des del territori, oferir aquest territori que tenim. Teniu la sensació que no està prou en valor, que no li donem el valor que té, tant la Séquia com tot el que l'envolta? Jo crec que ens passa que com que ja hi estem tan acostumats, no? És com que ho tenim integrat i t'adones que quan ve un visitant de fora al·lucina, no? Al·lucina o li encanta, no? El fet de tenir un canal, no? Preservat al màxim, naturalitzat de la manera com era. Jo penso que és un valor que això, que com que el tenim molt, molt associat, no? És com el fet de que veiem Montserrat, no? Des de Manresa, i és un valor que tenim associat, però que quan ve algú de fora diu, ostres, que xulo, no? Doncs una mica amb el canal. Jo diria que és això. Sí, no sé, també un altre dels motius, els elements que intervenen, és de que nosaltres veiem el canal d'una manera, és la nostra experiència, ens dona una lectura, però en realitat aprofitant el canal podem donar diferents lectures, una que pugui ser senzillament de tranquil·litat, de lleure, de gaudi, però també una altra per parlar de la història industrial, social, de la societat, també d'altres és per parlar de l'entorn natural, de manera que al voltant de la Séquia hi ha moltes lectures i el fet de fer aquest projecte era per poder posar en valor cada una d'aquestes lectures. En realitat, pràcticament cada persona és un món en si mateix i entén la Séquia d'una manera diferent. Llavors era poder fer aquestes propostes que responguin a diferents lectures o aquelles coses que li agrada a diferents grups de gent. Parlem una miqueta de les propostes que oferiu, perquè són propostes tancades que s'adapten al públic, com funciona? La manera com plantegem és sempre a partir d'una proposta ja elaborada. En aquest cas el que trobarem són propostes d'un dia, de dos dies o de tres dies. Les propostes que són autoguiades són propostes bastant tancades. El producte ja està elaborat, oferim un llibre de ruta preparat exactament per aquesta proposta. Però les propostes que són de guiades, perquè també poden, quan són grupets, poden contractar un guia, en aquí el producte es pot personalitzar al màxim. Ens agrada que el producte contingui aquests elements, la Séquia, el paisatge industrial, el paisatge natural, aquests són elements que estan sempre en els productes, però en realitat els podem personalitzar per cada persona. I aquesta és també l'essència del projecte.
Per exemple, si agafem l'opció, com ens deies, que hi han de més d'un dia, sí. Llavors la gent pernocta en hotels de la comarca, com sí. Va a restaurants de la comarca, com sí, va? Sí, el projecte, com han dit abans, és un projecte bastant nou, tenim una mica més d'un any de vida, i amb el que hem començat, els dos productes amb els que hem començat, és recórrer la séquia en 2 o 3 dies. Entenem el Camins de la Séquia, l'itinerari del Camins de la Séquia, no únicament el que és el recorregut del canal, el que seria sortir des de la resclosa i arribar al Parc de l'Agulla, que és la part visible del canal, sinó que l'entenem també des del centre de cada un dels pobles per on passa el canal. De manera que acabem tenint uns 32, 34 quilòmetres, depèn de l'opció que triïn. Llavors, amb cada una d'aquestes opcions el que fem és buscar els allotjaments que ens permetin repartir les etapes per donar resposta amb això, amb la durada. La de 2 dies utilitzem un allotjament al centre de pràcticament a la meitat de la ruta, i l'opció de 3 dies utilitzem 2 allotjaments, en aquest cas dins dels pobles. Fem una parada a Sallent i una parada a Santpedor. De manera que repartim les etapes d'aquestes dues maneres. Mm-hmm. Quan arriben a Balsareny, que és sempre a l'inici, els donem la benvinguda, els rebem, acabem d'explicar tots aquells detalls que ens agradaria que tinguin en compte i que prestin atenció al llarg del camí. Recollim les seves maletes, perquè un dels serveis que estan inclosos en el producte és que la gent pugui caminar sense necessitat de carretejar pes, el que vol dir que van només amb la motxilla, la càmera a fer fotos, el llibre de ruta i poca cosa més. Els hi transportem les maletes d'allotjament a allotjament i quan ells l'únic que han de fer és començar a caminar i passar-s'ho bé. Aquesta és l'essència de les dues maneres de repartir. Estem acostumats potser a conèixer la séquia a través de la transsèquia, no? Potser és la manera més popular en què l'hem conegut, però això en canvi estem parlant de més temps, no? Per gaudir de la séquia, perquè la transsèquia habitualment és anar fent i no, potser no tenim temps de gaudir-la. Sí, sí. És una mica aquesta l'essència també d'aquest projecte. Sí, potser ens vam adonar això, que la transsèquia és un producte que tenim molt estipulat un dia i ha de tenir uns horaris, no? Perquè és un esdeveniment que mou molta gent i per tant aquí sí que hi ha d'haver com uns horaris més marcats i uns temps per arribar a lloc, i en canvi aquest altre producte que seria Camins és per fer-lo al teu aire, sense presses, o sigui, una mica al contrari, no? Potser sí. Del que sense trobar massa gent, o sigui, podem gaudir del canal durant tot l'any, no? No només el dia de transsèquia, que ja ens està bé que vingui molta gent, però que aquells que diuen, ostres, és que no m'agraden les massificacions, voldria fer-lo al meu ritme, sense presses, doncs que també tinguin un producte per ells. Uh-huh. Sí, són dos plantejaments completament diferents. La séquia és una activitat popular que l'objectiu és caminar junts. Uh-huh. És una gran diada amb la que et trobes gent i tu passes bé amb tota la gent. L'essència o el plantejament de Camins de la Séquia és de que vagis tot sol. En realitat hem tingut clients que eren 2 persones, que eren un grupets de 4 persones, o fins i tot hem tingut uns quants clients que han vingut tots sols. Mm-hmm. Perquè és una de les característiques de la ruta, que és una ruta molt fàcil, que no té cap dificultat tècnica, de manera que qualsevol persona les pot fer. Llavors l'han fet tots sols, han tingut el seu moment i han gaudit una miqueta d'aquesta d'anar fent a poc a poc cadascú el seu ritme, que és també l'altre objectiu del projecte. A la vostra web també expliqueu que es fomenta, amb Camins de la Séquia es fomenta el producte local, no? Sí, correcte. Una de les... quan preparàvem el projecte, tots aquells elements que havien de tenir, era una de les coses amb les que vàrem prestar molta atenció eren els allotjaments, que és el contacte i és la porta amb la que ens connecta el nostre producte o el canal de la séquia amb tot el que és la gent
que viuen aquí, perquè es caminen sols, els nostres clients caminen sols, i és el moment que tenen contacte amb la gent del territori, però al mateix temps vàrem buscar allotjaments que siguin petits o siguin familiars, que incorporin el producte local en la seva cuina o en el seu funcionament, i que també li donin el valor. Nosaltres el que oferim és una caminada, però també en el moment que utilitzem els nostres proveïdors, en aquest cas els allotjaments, volem que també ajudin a transmetre o a valoritzar tots aquests recursos que tenim. Llavors aquesta és la manera com hem anat introduint els... aquest element local de valor. Sí. Bueno, de fet, no s'entendria el projecte, no? Sinó una mica el fet de constituir-nos com a agència era això, per poder tibar d'aquest producte local i posar-lo en valor. No? Aquesta era una de les finalitats del projecte. Tenim bons hotels, tenim bons restaurants, tenim productors de vi, de formatges... No? Doncs, d'alguna manera, un dels objectius del projecte era... empaquetar-los, no? Perquè sigui fàcil pel client, però posar en valor doncs aquest territori. Sí. Clar, també ara estem parlant dels dos productes amb els que hem començat, però el projecte no es quedava, no es parava només amb aquestes propostes de 2 o 3 dies per fer de manera autònoma, sinó que anem incorporant altres propostes per fer tots sols, però també altres propostes per fer amb guia, amb el que anem introduint altres visites, tastos, més relació amb tot el que són els productors. Aquests dos productes treballen al canal principal, però en realitat la séquia no acaba en el parc de l'Agulla, sinó que en realitat el parc de l'Agulla és on l'aigua de la séquia es divideix amb els dos grans ramals, els del Poal i de Viladordis, que és el que han donat vida al regadiu de la ciutat, amb tots els productes locals, etc. De manera que el projecte d'aquest proper any és anar introduint més tots aquests elements més locals del terme de Manresa, ja que la séquia rega el terme de Manresa. Per tant, quina és la valoració que en feu d'aquest temps de vida que porta aquest Camins de la Séquia? No? Ens parlàveu després de pandèmia, no? Es va gestar durant la pandèmia i des de quan està en funcionament? Ens vam constituir el 2021, però cap a finals, o sigui, és molt recent, Exacte, el setembre de 2021. És un projecte molt jove encara. Sí. Ens vam constituir com a agència, per tant, portem poc temps caminant. Jo penso que des del parc de la Séquia la valoració és bona, perquè al final ens tocava endreçar-nos amb tenir un producte, no? que oferíssim fàcilment al client de poder venir, de poder, no? de poder-ho comprar. Vull dir que al final era un pas que ens tocava fer. Sí que és cert que bueno, no és fàcil, o sigui, estem en un territori que costa que siguem visibles, no? el client, un client potencial el tenim a Barcelona, llavors costa que arribi, el client estranger també ha sigut un any complicat, ara això es preveu de què millorarà. Però jo penso que bueno, aquest primer any, déu-n'hi-do del que ja s'ha aconseguit, i esperem que, escolta, que el projecte segueixi caminant i per tant que puguem aconseguir doncs, més visibilitat i que la gent ho conegui. Sí, penso que comparteixo amb la Laia, la valoració és molt positiva en el fet de, no tant pel nombre de visitants, ha estat un degoteig de caminadors, de gent que ha triat fer els camins de la séquia, sinó més per la part qualitativa. És la resposta d'aquests clients ha estat molt bona. Quan dissenyes un producte esperes que tingui un resultat molt bo, en nombres, però també qualitatiu. Com ens trobem, de la mateixa manera que donem la benvinguda, sempre acomiadem a la gent que participa a les activitats de manera personal, sabem una miqueta la resposta, i la resposta ha estat que tot ha funcionat molt bé, que és el que esperem d'unes vacances, que els allotjaments els han tractat molt bé, que han tastat productes que no coneixien, que han descobert un lloc que clar, però nosaltres el tenim aquí al costat i el tenim sempre present, però un espai absolutament desconegut.
i que ens reforça una mica amb el sentiment de que tenim un potencial molt bo per mostrar tant a la gent local, que aquest any ha estat gent de Catalunya, han vingut de diferents parts, força repartits de Catalunya, tant de la província de Barcelona com també de Girona, ens han faltat algú de Tarragona, però m'imagino que en aquests els propers anys podem anar tenint. Però que el que ens està reforçant és que la qualitat que havíem pensat que havia de tenir el producte, el té, i els clients, la gent que ha participat, rep i percep aquesta qualitat. Mm-hmm. Parlaves de vacances, a vegades quan pensem en vacances és com ens mourem, com anirem d'aquí cap allà. En aquest cas, vull dir, és tot caminant, no? No ens hem de preocupar massa de transport. El projecte el vàrem plantejar seguint una mica la filosofia del Parc de la Séquia, que fos sostenible, mm-hmm. que ajudés a desenvolupar l'economia local, i vàrem tenir, penso que, és a dir, la sort, perquè a vegades les coses coincideixen, és que tant el punt d'inici com el punt final de la Séquia, del producte mm-hmm. aquest autoguiat, té connexió amb transport públic, de manera que el que fem és proposem amb la gent que vingui venir amb transport públic, deixar el cotxe a casa per no mm-hmm. estar pensant ni patint ni haver de preocupar-se, venir amb transport públic. El punt de cita per la benvinguda és sempre a la parada de l'autobús de Balsareny, de manera que ja forcem una mica que pensin en el transport públic, i quan acaben de fer la ruta, la descripció de l'itinerari és en el museu que està al costat de tant de l'estació d'autobusos com de l'estació de tren, de manera que tenen ja de seguida la 5 minuts, o menys de 5 minuts, la connexió, i afortunadament tenim prou connexions i prou freqüència com perquè la gent que vingui pugui utilitzar. I com també deia abans, uns quants dels clients han estat receptius a aquest fet i han vingut amb autobús, de manera que han deixat el cotxe a casa. Sí. Molt bé, és una altra manera de gaudir, eh? Sí, exacte, volíem oferir una proposta de turisme sostenible, o sigui, això era un dels requisits, que sí. És un valor que pensem que s'ha de treballar i que hem de pensar, no, en aquesta petjada de carboni, doncs, uh-huh. intentar utilitzar transport públic sempre que sigui possible. No ho tenim fàcil, però el producte ho permet, i per tant la idea és això, fomentar que la gent vingui amb transport públic a fer-lo, i sobretot fomentar molt la desconnexió, o sigui, uh-huh. És un producte que et permet deixar a una banda el rellotge, no? I gaudir del temps i del pas caminant al costat d'una aigua que va recorrent, no? I per tant, és com un deixar-se fluir, com aquesta aigua, no? I jo penso que és poder-se regalar unes vacances de reconnexió amb la natura i de desconnexió del telèfon, el rellotge i les presses, no? Una mica aquest seria el missatge. I de connexió amb la persona que, amb la que fas la ruta. És un moment com el camí, no té cap mena de dificultat, és el camí de servei del canal, el canal és pla, uh-huh. el que vol dir que no has de fer cap esforç físic, és senzillament triar la distància que vols recórrer cada dia, i això permet que qualsevol persona pugui gaudir sense haver de fer esforços. Mm. I algunes de les persones que han vingut han dit, ostres, ha estat un regal, han vingut en parella, ha estat un regal perquè hem tingut temps per nosaltres. Mm-hmm. Que és també l'altra de les coses que volíem en Camins de la Séquia. Estem parlant de regals i estem en èpoques nadalenques. Potser la gent que ens està veient pensa, ostres, doncs mira, és un bon regal, no?, sí. per fer aquesta època. Sí, sí, sí. Algun dels nostres clients han estat regals que han contractat gent de Manresa, que han donat amb algun parent, algun amic que viu fora de Manresa, perquè vingui a descobrir una cosa que fins i tot desconeixien, o que l'havien vist allò de manera molt puntual, i aquest és un dels usos que pensem que pot tenir el Camins de la Séquia. Mm. Sí? I a més, vull dir, el packaging ja és especial, eh? Sí, no és un vale que, mira, val per anar a caminar a la Séquia, no vull dir, no, té el seu què, podem obrir-ho, eh? Sí, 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 amb el packaging hem volgut que les persones que reben aquest regal o que contracten el camí
tinguin elements amb els que començar a imaginar-se, a posar-se en situació d'allò que venen a fer. Sé que per la ràdio o la tele no es pot veure. Jo he obert i m'ha vingut una flaire, una bona olor. Això què es deu? Aquí tenim... La carta de benvinguda, personalitzada... Sí, una de les coses que volíem és, de la mateixa manera que quan estem en persona podem tenir moltes sensacions amb els diferents sentits, volíem que a l'hora de rebre aquest regal puguem treballar amb tots els diferents sentits. L'essència, l'olor que has sentit és de romaní. El romaní i la farigola són dues de les essències que anem trobant al llarg del camí i que, curiosament, a part de trobar pel camí, tenen moltes propietats medicinals i curatives, de manera que és ja la primera sensació. Amb els flascons, amb el contingut... Bueno, el llibret és el llibre de ruta amb el que la gent, els participants, poden seguir la ruta, els hi expliquem què és el que van trobant al llarg del camí, tota aquella informació que els hi doni seguretat i garantia, tenen els mapes, tenen també els horaris de les connexions amb transport, de manera que puguin tenir totes aquestes coses pràctiques. A nivell amb els flascons... I això que trobem? Sí, el flascó número 1 és una petita mostra de l'argila que trobaran al llarg del camí. L'argila és el material que els constructors de la séquia van haver d'excavar, de manera que ells ja poden començar a tocar, a sentir, i també entendre què és el que li dona el color vermell a l'aigua de la séquia. Quan la llum hi ha els reflexes, tenen uns colors molt, molt bonics. Aquest tub de cartró, el número 2... hi ha unes llavors de glans, són glans d'un dels fillols del roure gros, perquè volem que també que quan tornin de fer la séquia puguin plantar el seu bosc. Els roures del Bages tenen una potència molt gran i aquí tenen tres llavors per començar a fabricar el seu propi bosc. Quan hagi crescut serà, evidentment, refugi, aliment d'ocells, d'insectes, però ajudaran a forestar el territori. I el flascó número 3 són cristalls de silvina, que és aquest mineral que tenim en el subsol, són el que les mines de Súria i de Cardona han estat aprofitant, i és aquesta pedra tan sorprenent, aquesta sal, que ens parla de que fa milions i milions d'anys això era un mar interior. I que quan es va dessecar, les sals del mar es van convertir en aquest mineral. Llavors, és una petita mostra del que trobaran. Déu-n'hi-do, i tot això els hi expliquen. La carta de benvinguda... La carta ho explica, perquè si no, potser la gent rep això i no sap exactament. Sí, sí. Doncs molt bé, doncs és tota una experiència, eh? A banda de caminar, bueno, doncs ja ho sabeu, eh? Si aquestes dates no sabeu què regalar, perquè a vegades ja ho hem regalat tot, estem cansats, sí. És algo diferent, no? I especial. Sí, llavors si algú té interès i volen regalar, només han de visitar el nostre web, són les 3w.partdelasequia.cat, caminsdelasequia.cat, i en allà trobaran les diferents opcions i l'enllaç al formulari per poder reservar. Molt bé, doncs ja ho sabeu, eh? Si voleu entreu a la web 3w.caminsdelasequia.cat. Sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per venir a explicar-nos aquest projecte turístic que esperem que, com dèieu, segueixi caminant i que vagi evolucionant. Moltes gràcies a tots dos. Gràcies, Dani. Molt bé, moltes gràcies. I amb tots vostès ens retrobem la propera setmana entre nosaltres.